si encara quedeu llops blancs al bosc, com és que no protegiu el poble? La llegenda diu que un gran mag els va castigar per haver-nos atacat fins que arribi un cavaller que alliberi el món a la fi. Però tu creus que ho pot fer un sol cavaller? Una persona pot fer qualsevol cosa, però només si ho desitges de veritat, amb tot el teu cor. Corre! Jo em vull quedar amb tu! Fes el que et dic. Fireball! Fireball! Agafeu aquest noi! I com tens pensat salvar els teus? Conec algú que potser et pot ajudar. Per això ara vaig a veure'l, ma. Ah, sí? Un mosquet? En un tron? Apa! Ho sento, nano, però quan dormo no em controlo. Macatunga. Han de viure o han de morir? Mateu-los! Era broma, deixeu-los viure. Ets un tifa. Però què fas ara? Estem esperant aquell que porta el cor del guerrer. Ara ves a la part interessant. Hem d'entrar en guerra! En guerra contra els llops, mama? I que us matarà a tots. Ens continuen superant en nombre. Passarem, perquè hi crec. Em sap greu, vell amic, però t'haig de despertar. Nois, s'acosta alguna cosa i una cosa grossa. Aguanteu la posició! Tinc un sabre rosa! Saba, què fas, fill? Alliberar el món a la fi.